Bon dia. Gràcies per ser aquí. Aquest, com sabeu, és un dels debats de Catalunya Social que organitza la taula del tercer sector en col·laboració amb el diari Ara i l'Ateneu Barcelonès que ens acull. Avui abordem un tema de plena actualitat, el de la LGBTI-fòbia i, en concret, com la discriminació de les persones LGBTI impacten el seu accés als drets socials. Els drets socials essencials com el treball, l'habitatge, la salut, l'educació o la relació amb les administracions. I com aquesta vulneració de drets s'agreuja quan s'hi afegeixen altres variables com l'edat, l'origen, la discapacitat, etc. Malauradament, en els últims mesos hem pogut comprovar que la discriminació per motius d'orientació sexual, identitat o expressió de gènere encara està força present en la societat i també hem vist com es manifesta en espais públics i en la nostra vida quotidiana. Serà, per tant, molt interessant escoltar els testimonis que ens acompanyaran després, que ja us presentaré, que participaran en la taula rodona que farem i que posaran una mica a veu el dossier que presentarem tot seguit. Com sempre, per això, inicialment farà una presentació, un speech, la Francina Alsina, presidenta de la taula d'entitats del tercer sector social. També us vull recordar que a les xarxes socials, per parlar del debat, fem servir l'etiqueta #CatalunyaSocial, qui vulgui participar-hi així. I bé, Francina, tens la paraula per donar la benvinguda. Gràcies, ja veus que me n'agafo sense que me la donis. Sort que és molt bona persona, l'Ignasi, veritat. Molt bon dia a tothom i moltes gràcies per acompanyar-nos i un agraïment molt especial al diari Ara i també a l'Ateneu Barcelonès per acollir-nos aquí a casa seva i facilitar-nos sempre les presentacions que fem dels nostres dossiers. També donar les gràcies a l'Observatori contra l'Homofòbia per haver acceptat l'elaboració del dossier. És la segona col·laboració i ens complau poder comptar amb la vostra expertesa. Un agraïment a totes les persones que ens acompanyeu presencialment. En els últims dossiers Catalunya Social hem abordat quins són els entrebancs que han de superar les persones en situació administrativa irregular per aconseguir la seva inclusió i quines són les barreres en la participació política de diversos col·lectius en situació de vulnerabilitat. Seguint aquesta línia, avui volem evidenciar els obstacles que han d'afrontar les persones LGBTI en l'accés als drets socials. La visibilitat del col·lectiu ha anat creixent en els últims anys, però, en paral·lel, també ha augmentat la discriminació cap a aquestes persones. Com ens hem trobat amb altres dossiers, aconseguir dades sobre determinats temes és força complicat. Però les poques estadístiques que hi ha confirmen aquesta tendència a l'alça i el pitjor de tot és que els casos reals de discriminació per orientació sexual, identitat o expressió de gènere són molt superiors a allò que reflecteixen els números. La infradenúncia és una realitat i moltes persones decideixen no continuar amb els procediments legals i administratius per no haver d'afrontar uns processos que continuen sent massa llargs i desgastants. Encara falten recursos per a la prevenció, la detecció i la intervenció a la LGTBI-fòbia. Recursos econòmics i humans que han de donar resposta als casos de discriminació i que, sobretot, han de poder acompanyar les persones per reparar la seva dignitat. A Catalunya, la primera radiografia de LGTBI-fòbia de la Generalitat apunta que, de les 252 denúncies rebudes durant els 5 anys de vigència de la llei que garanteix els drets de les persones LGBTI, més del 50% són per homofòbia i un 20% per transfòbia. I l'últim informe del mateix Observatori contra l'Homofòbia ha recollit 189 incidències durant el 2020, la xifra més alta durant els últims anys. La LGTBI-fòbia és present en tots els àmbits de la societat i les barreres són palpables en drets socials fonamentals, com la salut, l'educació, el treball, l'habitatge, la relació amb les administracions o la justícia. Els discursos d'odi que s'han intensificat en els últims anys estan tensant la societat fins al punt que algunes persones es veuen legitimades a discriminar, menysprear, insultar i fins i tot agredir físicament la persona que és diferent o que, segons la seva visió,
Se surt o no compleix la norma? Com si n'hi hagués alguna que digués com les persones han de ser, sentir-se o a qui han d'estimar. En aquest sentit, instem les forces parlamentàries a fer un cordó sanitari enfront als discursos d'odi. I els reclamem que vetllin per la promoció i la defensa de les polítiques inclusives i plurals. No només els partits polítics, el conjunt de la societat, totes nosaltres, hi tenim una responsabilitat. No es pot caure en l'error de culpabilitzar la persona i reduir-ho tot a la individualitat. La LGBTI-fòbia és una problemàtica social i estructural que està dins del funcionament del propi sistema, que de per si és discriminatori, i que impregna qualsevol procediment administratiu, judicial i d'accés als drets socials. Per aquesta raó, demanem que sigui tractada i corregida des dels diferents àmbits de la vida quotidiana on es produeixen aquestes vulneracions. Per moltes lleis que es facin, que són indispensables, i per molt enduriment que hi hagi d'aquestes, que també és necessari, cal educació, sensibilització, conscienciació i transformació per donar la volta al sistema. I tot això s'ha de fer des de casa, l'escola, el sistema sanitari, el judicial, el mercat laboral, els mitjans de comunicació, etc. etc. Per tant, per garantir els drets de les persones LGBTI, cal introduir la perspectiva de la diversitat afectiva, sexual i de gènere a tot arreu. Una aposta que ha de liderar la nova Direcció General de Polítiques Públiques LGTBI+, però que també ha d'anar acompanyada del treball conjunt i transversal entre els diferents departaments de la Generalitat a l'hora de dissenyar i implementar polítiques que assegurin la inclusió de tota la ciutadania. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Francina. Seguim amb la intervenció ara del Sergi Suárez, que és activista LGTBI, jurista graduat en Dret i màster d'accés a l'advocacia de la Universitat Autònoma de Barcelona. Ell és un dels coautors del dossier que ens presentarà, juntament amb Cristian Carrer, coordinador tècnic de l'Observatori contra l'Homofòbia, psicòleg social i professor associat del Departament de Psicologia de la UAB, i Albert Carrasco, membre de l'Oficina de Denúncies de l'Observatori contra l'Homofòbia i graduat en Dret i màster d'accés a l'advocacia a la UAB. Per tant, Sergi, si vols pujar a fer la presentació. S'escolta bé? Sí. Bé, molt bon dia a tots i a totes. Moltes gràcies a tothom que és aquí avui amb nosaltres, al tercer sector, en nom de la presidenta, també als diputats, a premsa i altres entitats socials que ens acompanyeu aquest matí en la presentació d'aquest important informe que hem realitzat els darrers mesos. Voldria fer un agraïment especial tant al Cristian com a l'Albert. Sense ells no hauria estat possible aquest informe, i gràcies per tota la feina que feu també diàriament, i permeteu-me dir que és un orgull també poder compartir aquest espai amb vosaltres. La Francina ha fet un resum molt acurat i que després detallarem. Vivim una situació d'emergència vital, a mi m'agrada definir-ho així. Veiem cada dia com la LGTBI-fòbia és cada vegada més present i això té unes conseqüències per la víctima i això cal analitzar el per què és. Per tant, vivim una situació no només a Catalunya, sinó a l'estat espanyol, a Europa i al món, que dificulta els drets a les persones LGTBI, el seu exercici de drets fonamentals, i això haurem de fer una situació, haurem de curar quin és el motiu, i aquest informe se centra en l'accés als drets socials, però també cal tenir una visió molt àmplia d'on ens trobem i cap a on anem.
per fer un resum molt acurat, pel que portem d'any 2021, ja hem registrat un total de 248 incidències, denúncies per LGTBI-fòbia en molts àmbits. És la xifra més alta, estem a dia 11 de novembre, això continuarà pujant, però ja ha marcat un rècord amb anterioritat, només l'any passat van ser 189, per tant ja s'ha superat en creix aquesta xifra, no? I si ho comparem amb el 10 d'octubre del 2014, no? Que és el nostre marc de referència, perquè va ser quan va entrar en vigor la llei 11-14, ja en portem un total d'unes 135 incidències registrades, és a dir, podem comptabilitzar més de 1.035 incidències que hi han passat a persones per la seva orientació sexual, identitat de gènere i expressió de gènere. Això és molt greu. I a nosaltres ens agrada dir, i sempre ho repetim fins a la sacietat, que això és només la punta de l'iceberg del que sabem. Segur que hi ha moltes més incidències que han quedat invisibilitzades, que no han sigut denunciades, que no s'han fet públiques als mitjans de comunicació i, per tant, hem de tenir present que això existeix, que 1.000 són moltes, però que segur que són moltes més. Alhora també ho ha comentat la Francina i és molt important. També la Generalitat de Catalunya va publicar per primera vegada l'informe, la primera radiografia de la LGTBI-fòbia a Catalunya, justament aquest any, que també analitza la feina realitzada durant l'administració durant aquests 5 darrers anys de vigència de la llei i també diu unes dades molt interessants, m'agradaria dir-les perquè crec que també cal tenir-les en context més enllà de la feina que fa l'Observatori. Destaquen 252 denúncies administratives, la gran majoria, com ha dit la Francina, per homofòbia i per transfòbia. La homofòbia representa més del 50%, però és que la transfòbia representa més del 20%. Per tant, sabem que 252 són molt poques, no és la realitat, però sabem que hi ha un problema, i des de les administracions públiques també s'ha d'anar caminant per erradicar precisament aquest problema. Per tant, també em permetreu donar les gràcies a 3 factors que nosaltres considerem molt importants que avui ens fan precisament ser aquí i denunciar tot això. En primer lloc, a la mobilització al carrer, històrica, des de fa més de 40 anys, on la societat civil s'ha mobilitzat en contra de la discriminació per LGTBI-fòbia, per denunciar la LGTBI-fòbia als carrers cada dia. També a les entitats LGTBI, perquè sense elles, sense tots els àmbits en els quals treballen, no hauria estat possible avui ser aquí i continuar denunciant cada dia que existeix aquest problema i que s'ha d'erradicar. I en tercer lloc també, encara queda molta feina per fer, també la determinació, cada vegada més important, que tenen les administracions públiques per tal d'implementar mesures en contra de la LGTBI-fòbia en els diferents àmbits de les seves competències. A Catalunya tenim la pionera llei 11-2014, que cal desplegar, que cal aprovar el reglament sancionador, també la important llei 19/2020 que vam poder aprovar al final de la passada legislatura i que és un bon instrument i que també s'ha de desenvolupar en els propers anys. Considerem que aquesta legislatura s'ha d'encaminar precisament en aquest aspecte, i per tant considerem que hem de continuar en aquesta fita. Per tant, aquest informe persegueix l'objectiu d'aproximar totes aquelles situacions discriminatòries en les quals es troben les persones LGTBI per motius dossiec, que després explicaré què vol dir, en múltiples àmbits on tenen presència, per tal que les administracions públiques puguin desenvolupar totes aquelles polítiques necessàries per erradicar-la des de la prevenció, la detecció i la intervenció, per fer-los front dins de l'àmbit de Catalunya. Farem, abans de tot, una mica de context, que considerem que també és important, ja n'he fet una mica a nivell més general, però també m'agradaria que tinguéssim present algunes dades que existeixen i que ens posen en context de la situació que estem. Tots vosaltres ho sabeu, crec que estem farts de saber que vivim en una època de pandèmia i això també ha afectat com nosaltres entenem la LGTBI-fòbia i com s'ha transformat aquesta LGTBI-fòbia. Ja a l'informe de l'any 2020 vam veure com es va transformar molts dels àmbits, vam veure com va pujar molt en l'àmbit de
d'habitatge, que després explicarem, dins el transport públic, no? Per tant, va baixar moltíssim amb l'oci nocturn, no? Per les conseqüències pròpies de la pandèmia, no? Per tant, veiem com la LGTBI-fòbia es va transformar, no es va eradicar, ni va baixar. Ans al contrari, si ho comparem entre 2019 i 2020, va haver més agressions LGTBI-fòbiques a Catalunya un any de pandèmia que sense pandèmia. Per tant, no va ser en absolut un motiu per tal de dir o de poder afirmar que la LGTBI-fòbia va baixar. Al contrari, es va transformar i es transforma diàriament, perquè aquest any també ho estem veient, no? I per tant, una cosa molt important, i és que la pandèmia, tot i que es va denunciar més, també va invisibilitzar moltes d'aquestes violències LGTBI-fòbiques que van succeir al nostre país, no? I encara avui hem d'analitzar el perquè de tot plegat, no? Sempre ens fem la pregunta, no? Per què ha augmentat aquesta LGTBI-fòbia, no? Hi ha una banalització i impunitat dels discursos d'odi, no? Hi ha una major conscienciació social, hi ha un augment real d'agressions LGTBI-fòbiques. Jo crec que no hi ha una resposta concreta, sinó que jo crec que és tot en general, no? I per tant crec que també és important analitzar-ho des de molts àmbits, no? Però també és important en aquesta diapositiva entendre el mapa, no? On ens trobem, no? No sé, Catalunya té una situació concreta, però vivim al voltant de més comunitats autònomes, a l'estat espanyol i d'Europa, no? Com podeu veure amb la diapositiva, no existeix encara un corpus normatiu a l'estat espanyol homogeni, és a dir, no existeix una llei LGTBI estatal o una llei trans estatal. És cert que hi ha hagut moltes iniciatives legislatives en aquest aspecte, no? Però encara no hi ha un desenvolupament normatiu a nivell estatal que ens permeti a les comunitats autònomes tenir la garantia jurídica, no? De que podran perseguir de manera homogenitzada la LGTBI-fòbia, no? I per tant, aquí és on fa feina les comunitats autònomes, no? I cal també analitzar quina ha sigut, no? La implicació de cada comunitat autònoma en aquest desenvolupament normatiu de drets LGTBI, no? Com podem veure, hi ha diferents comunitats autònomes que han aprovat tant llei LGTBI com llei trans, no? Com pot ser l'exemple de Catalunya, de Galícia, d'Extremadura, no? Per tant, aquestes han desenvolupat el que nosaltres diem la llei LGTBI i la llei trans, no? Separar-les, però esperem que també en algun moment pugui ser una única llei que abarqui tot l'aspecte, no? Que no ho haguem de diferenciar. Després veiem com hi ha comunitats autònomes que només desenvolupen una LGTBI, no? I no sabem si desenvolupen del cert els drets de les persones trans, com pot ser, per exemple, el País Valencià o les Illes Balears o Navarra, no? Després hi ha dues comunitats autònomes que només tenen desenvolupades llei trans, no llei LGTBI, com són Euskadi i les Illes Canàries, i després hi ha certes comunitats autònomes on encara no han desenvolupat ni llei LGTBI ni llei trans. I podem posar un exemple de la comunitat de Madrid, de les dues Castelles o d'Astúries, no? A part de les ciutats autònomes de Ceuta i Melilla. Per tant, aquest és una mica el context que tenim, no? A l'estat espanyol, i per això insistim també que és molt important a nivell general, a nivell estatal, poder desenvolupar abans a Qatar una llei LGTBI estatal i una llei trans, no? Però també ens hem de posar en context del món on vivim. És a dir, actualment encara hi ha 14 països al món que penalitzen ser una persona LGTBI, l'homosexualitat, i a les persones trans amb penes de mort. I això és molt greu. Encara hi ha 14 països que la penalitzen, no? I 68 països més tenen normatives legislatives que penalitzen ser una persona LGTBI, no? Per diversitat afectiva, sexual i de gènere, no? I això és molt important també destacar-ho. I també destacar, òbviament, la part positiva, és que ja hi ha 29 països al món que reconeixen el matrimoni igualitari, que reconeixen els processos d'adopció, després parlarem. Per tant, és molt important saber que cada vegada hi ha més països que aposten decididament, no? per desenvolupar i garantir els drets de les persones LGTBI. Per tant, abans d'entrar en cada àmbit, aquest estudi hem intentat donar un informe el més rigorós possible, el més complet possible. No podré explicar en mitja hora tot l'abarcament d'aquest informe, però intentarem fer una anàlisi general d'on ens trobem en cada àmbit que desenvolupa drets socials
i també propositiu, és a dir, proposem a les administracions públiques en aquest aspecte i a les entitats socials un marc de referència per tal de continuar desenvolupant els drets de les persones LGTBI, no? És a dir, amb propostes de millora per tal de fer-ho possible. No? I aquí hem desenvolupat en aquest informe tant polítiques socials concretes, no? En l'àmbit de l'habitatge, de la salut, de l'educació, no? Que són aspectes fonamentals de la vida, però també en les diferents etapes de la vida, com per exemple les persones grans LGTBI o també les circumstàncies sobrevingudes, no? Com pot ser les migracions i el refugi, no? També s'ha de donar una resposta efectiva a totes aquestes persones, o també l'anàlisi del que suposen els mitjans de comunicació en aquest aspecte, no? I quina influència tenen realment. Abans de tot, crec que és important, no? Perquè m'hi referiré durant tota la intervenció, crec que és molt important saber, no? De què estem parlant quan parlem de discriminació per OSIEG. No? OSIEG és orientació sexual, identitat de gènere, expressió de gènere. No? Parlem de totes aquelles situacions discriminatòries, no? Que estan sustentades dins d'un sistema normatiu, patriarcal, i també en un sistema cultural i econòmic, no? En el qual facilita a la persona que agredeix, no? Certa legitimitat, no? Per fer-ho, perquè l'altra persona és diferent i per tant no ho podem acceptar, no és normativament acceptable i per tant està legitimat per exercir aquesta violència, no? En contra de les persones que tenen rols de gènere i pràctiques sexuals no normatives. No? Per tant, això és molt important també tenir-ho en context per tal de després, quan es refereixi a discriminació per OSIEG, tenir molt clar, no? de què estem parlant, no? Que és tot aquest sistema que des de fa molts, m'atreviria a dir, segles, perpetua aquestes pràctiques. Com podeu veure aquí, ja hem desenvolupat diferents àmbits, és impossible, podríem fer un informe de més de 300 pàgines si voldríem, no? Desenvolupant aquests i desenvolupant molts més, no? Però aquests àmbits que hem destacat poden ser els que poden donar a les administracions públiques una idea més o menys generalitzada d'on podem atacar aquesta LGTBI-fòbia i àmbits també molt importants, com són en l'àmbit de la salut, de l'educació, l'habitatge, no? Estem parlant també de les persones grans, com he referit abans, però també ens referim a l'administració pública, al sistema judicial, a l'administració del registre, al treball, no? Per tant, és molt important tenir present que hi ha molts àmbits que podríem haver fet molts més, però que intentarem en aquest centrar-nos per tal de donar-vos idees de cara a desenvolupar futures polítiques, no? Si comencem amb salut, és dur perquè salut és un àmbit molt important i molt ampli. Podem veure com la discriminació contra les persones LGTBI és cert que dins del sistema de salut no és generalitzat, però sí que s'ha detectat que hi ha una majoria de professionals de la salut que tenen moltes vegades una visió molt heteronormativa, no? I que tracta la diversitat sexual i de gènere com una excepció, no? I això nosaltres considerem que és un problema, no? I que es basa en una manca de coneixement, no? Amb aquesta perspectiva. Jo em centraré en tres àmbits, no? Per entendre-ho. En primer lloc, les tècniques de reproducció assistida, després parlarem, no? Sobre el dret a la salut de les persones trans i finalitzaré amb el VIH i la serofòbia. No? Parlant de les tècniques de reproducció assistida, estan garantides dins de la llei 11/2014, no? Però el que veiem és que a data d'avui hi ha una implementació molt poc efectiva. No? És a dir, hi ha com a mínim de mitjana 15 mesos d'espera, no? Per a la primera atenció, no? I per tant creiem que això és un problema i a més també hi ha una mirada heteronormativa en aquest aspecte. No? I considerem també que falta un equilibri territorial, no? És a dir, actualment està centrat en la Fundació Puigverd, que depèn de l'Hospital de Sant Pau, no? I per tant això representa un esforç territorial i econòmic per a les persones que són de fora de la ciutat de Barcelona o de l'àrea metropolitana de Barcelona, no? I que desplaçar-se a Barcelona no sempre és fàcil. I és que sou de fora de Barcelona, segur que ho sabeu del cert millor que tots nosaltres. No? Per tant, sabem que les tècniques de reproducció assistida sí que podem incidir, després tornarem a parlar de tècniques de reproducció assistida en un altre àmbit, no? Però és molt important tenir present que això és un àmbit de futur que hem de desenvolupar.
També parlant sobre el dret d'accés de les persones trans al sistema de salut, no? Sabem que existeix el servei trànsit, no? Que és un servei que és d'excel·lència, que està molt bé, que desenvolupa i que considerem un èxit, no? I per tant, en aquest sentit, doncs, és molt important. És un model molt integral, amb visió inclusiva i no patologitzant, no? I també un aspecte molt important i és que hi ha una participació a l'àmbit comunitari i per tant el fa encara més important, no? Però passa el mateix, no? Considerem doncs, que la territorialitat és el principal problema, no? Que potser té el servei trànsit, que està a Barcelona però que no està fora de la ciutat de Barcelona, no? I per tant la implementació de serveis trànsit, no? Potser a tot el territori o a la majoria del territori, doncs també faria arribar a moltes persones trans de fora de Barcelona, principalment doncs, l'accés a aquest tipus de servei, no? Per tant, en el servei trànsit, doncs, en aquest aspecte ho considerem un model d'èxit i per tant desenvolupar-ho sempre millorarà. I també en altre aspecte, no? El VIH i la serofòbia, cal destacar que al febrer del 2017, això ho destaquem també a l'informe, no? Al febrer del 2017 es va aprovar per part del Govern de Catalunya el Pla d'Acció enfront del VIH i altres infeccions de transmissió sexual dins del Pla de Salut i té un objectiu molt bàsic, que considerem molt important, no? Com és reduir la incidència del VIH en la societat i també doncs, lluitar contra l'estigmatització, no? Que representa la infecció. No, per tant, tenim aquest marc, que és el Pla de Salut en contra del VIH, que és molt important, que s'ha de desenvolupar, que segurament haurem d'actualitzar, no? A data d'avui. I aquí també ens agradaria, en l'àmbit del VIH i la serofòbia, destacar la gran feina, no? Que fan les entitats que lluiten en contra del VIH i de la seva estigmatització, com poden ser Stop Sida o Gais Positius, no? Que ofereixen tot tipus de serveis, jurídics, psicològics, no? Informació de tota mena i per tant també aquí també cal destacar la seva feina. No? Ja en matèria de salut proposem com a propostes de millora i en moltes de l'informe està molt més detallat, però a nosaltres ens agradaria destacar no? Doncs una més presència en perspectiva de diversitat sexual, afectiva i de gènere no? Al sistema públic de salut de Catalunya, no? I sobretot amb més formació per als professionals i recursos suficients per fer front a aquestes situacions de discriminació dins del sistema de salut. Per passar a un altre àmbit importantíssim, no? Com és l'àmbit de la salut, no? A ningú se li escapa que les escoles i els instituts són la peça fonamental no? del procés de socialització dels infants, dels adolescents i dels joves, no? I és allà on es desenvolupa de manera intensa no? La construcció de la pròpia identitat i moltes vegades doncs moltes d'aquests infants, joves i adolescents han vist com no s'han pogut desenvolupar precisament per el bullying, la discriminació, l'agressió constant, i aquest és un problema que existeix a dia d'avui, que no ha acabat, ans al contrari, és o igual o superior, i aquí hem de fer un esforç dins del Departament de Salut, el Departament d'Educació, perdó, en contra del bullying, no? El que coneixem com bullying, que és l'agressió física constant, verbal, psicològica als infants que la pateixen. No, i aquí, com a societat, també hem d'apostar per la construcció d'una identitat sense discriminació i amb absoluta tolerància no? cap a la resta. No? Aquí m'agradaria destacar també 3 àmbits, no? Parlant doncs, d'assetjament escolar per Ossier, no? És un punt imprescindible no? Dins de qualsevol política dins de l'àmbit de l'educació, per tant l'erradicació de l'assetjament escolar no? Perquè provoca un problema greu fins i tot dins del propi sistema educatiu, no? És a dir, les conseqüències que té precisament aquestes pràctiques són brutals, és l'absentisme escolar, la disminució del rendiment escolar, no? De les persones que ho pateixen, l'abandonament prematur dels estudis, no? L'aïllament social. No? Per tant, hi ha un informe, també ens agradaria destacar-ho, que considerem que és important, hi ha un informe d'àmbit estatal no? Que informa que el 17% del jovent que pateix assetjament escolar per Ossier ha arribat a atemptar contra la seva vida. Per tant, això és absolutament molt perillós, molt preocupant, i aquí també hem de fer un esforç en contra
d'això, no? Per tant, és un element més que clau per actuar en aquest aspecte, no? També m'agradaria destacar els protocols, no? Hem parlat abans de salut, amb el VIH, també existeix dins del sistema educatiu de Catalunya i també cal tenir en valor, existeixen principalment 2 protocols dins de l'àmbit educatiu. Els darrers anys s'ha implementat, un el 2017 i un altre el 2018, no? Els llegiré perquè un és el protocol de prevenció, detecció i intervenció de l'assetjament escolar enfront de les persones LGTBI, aprovades el 2017, i el protocol per a l'atenció i l'acompanyament de l'alumne transgènere en els centres educatius, aquest és del 2018. No? Així, doncs, aquests protocols van tenir un doble objectiu. No? En primer lloc, doncs, proporcionar als docents dels centres educatius i a les famílies les eines, no? Per a la prevenció precisament de l'assetjament escolar dins del propi centre, i en segon lloc una transformació, no? Dels valors en pro de l'erradicació de la violència, o sigui, als centres educatius. No? En definitiva, doncs, perquè els infants i els adolescents i els joves puguin viure la seva orientació sexual, la seva identitat de gènere o expressió de gènere sense cap mena de problema, no? Amb llibertat i amb plenes garanties per part de l'administració pública que actuarà quan es produeixi algun tipus de discriminació. I en tercer lloc també és important destacar l'àmbit de les universitats. No? És un sector on s'ha promogut i moltes conjuntament amb altres, amb moltes mesures de protecció, de suport i de recerca, no? De les persones LGTBI i per a la seva visibilització. No? Volem destacar dins de l'àmbit universitari també la guia per a la incorporació de la diversitat afectiva, sexual i de gènere a les universitats catalanes a partir de la llei 11/2014, això ja ho preveia la llei 11/14, actuar dins de l'àmbit universitari, no? I també s'han anat aprovant els darrers anys diferents protocols en contra de les violències masclistes i LGTBI-fòbiques a les universitats del país. No? En definitiva, no, el que es vol és garantir una universitat inclusiva, no, respectuosa i segura també per a les persones LGTBI. No? Per tant, com a propostes, una mica de resum de les propostes de millora en aquest aspecte dins de l'àmbit d'educació, com he explicat abans, els 3 àmbits on m'he centrat, doncs també una transversalitat i una perspectiva de diversitat afectiva, sexual i de gènere als centres educatius i també als centres universitaris, no? Formació constant al professorat dels centres, no? Per tal de dotar-los, no? D'eines i mecanismes per a la seva erradicació quan ho detectin, no? Per tal, en aquest aspecte també demanaríem, com a l'àmbit de la salut, més formació, no? I més perspectiva de gènere en aquest aspecte dins del corpus funcionaris. Després el tercer aspecte, no? Com és l'habitatge, a ningú se li escapa que l'habitatge és un bé essencial per a totes les persones, no? I cal tenir també present, però aquí tenim tant la dimensió personal d'accés a viure a un habitatge, no? El que representa que les persones LGTBI en aquest cas visquin en un habitatge, no? Accedeixin a un habitatge, però també els problemes derivats precisament de viure en aquell habitatge, no? Problemes veïnals, convivència, etc., no? Per motiu d'orientació sexual, identitat de gènere, expressió de gènere. No? Per tant, analitzaríem aquestes 2 vessants, no només l'accés, sinó també la vivència personal que té aquella persona quan accedeix al propi habitatge. També per posar en context dades, no? de l'Observatori contra l'Homofòbia, no? En l'informe del 2020, van poder registrar 29 casos de problemes d'habitatge d'un total de 189. No? Això representa el 15% del total. No? I l'any passat, 2020, va ser el tercer àmbit on més agressions es van produir. Per això al principi he dit és que s'ha transformat, és que l'habitatge l'any passat, òbviament per la pandèmia, hem estat molt més a casa i per tant això ha produït que es produeixin més agressions LGTBI-fòbiques dins de l'habitatge i la convivència dins del propi habitatge. No? També més dades, dades importants i alhora també preocupants. No? Hi ha un estudi de la Federació Europea d'Organitzacions Nacionals que treballen amb les persones sense llar, que afirma que les persones LGTBI representen un percentatge elevat de les persones sense llar. No? Les dades estadístiques indiquen que són, primer, les dones trans, després la gent gran i les persones més joves de 25 anys,
els que tenen més problemes i un risc més elevat del sensellarisme dins del continent europeu. I això té unes causes principals, no? El rebuig familiar que tenen les persones LGTBI, l'assetjament escolar i les dificultats d'inserció laboral, per exemple, i després en parlarem dins de l'àmbit del treball de les persones, principalment de les dones trans, no? Per tant, això és un problema molt important i això també té causes dins després de l'habitatge, no? També cal esmentar que a la legislació catalana, la llei 18/2007 del 28 de desembre del dret a l'accés a l'habitatge, en l'article, em sembla, 2.f, garanteix precisament l'erradicació de qualsevol discriminació, no? En l'exercici del dret de l'habitatge, no? També cal tenir present que el legislador, en aquest cas català, ja va pensar en garantir, no? L'erradicació de les discriminacions dins de l'habitatge. No? I també un esment especial, no? També a l'atenció que fa, en aquest cas són dades de l'Ajuntament de Barcelona de l'any 2017, d'atenció especial, d'especial dificultat a les persones, dones trans, treballadores sexuals, no? Per accedir a un habitatge. No? La discriminació per ser dona trans i treballadora sexual és enorme, no? Per dos motius principals. No disposa d'un contracte laboral i en cas de ser dona migrada no té la situació administrativa regularitzada, no? Per tant, això sí que també és un problema d'accés a l'habitatge, perquè no té contracte i en el cas de les dones migrades no tenen la situació regularitzada i això és un problema d'accés ja a poder tenir, entre d'altres, no? Però principalment un habitatge digne on poder viure. No? Per tant, dins dels àmbits de millora, no? De les propostes de millora que fem dins de l'àmbit de l'habitatge, considerem imprescindible, no? Dotar d'un parc públic d'habitatge per a les persones LGTBI en situació de vulnerabilitat social, no? És imprescindible, així com protocols d'actuació, no? En matèria de resolució de conflictes dins de l'àmbit de la mediació, amb la participació de diferents actors, ajuntaments, diputació, això es pot parlar, no? Però que hi hagi protocols establerts, no? en aquest aspecte, no? I moltes més que podreu veure en l'informe, no? Detalladament dins de l'àmbit d'habitatge. Si passem a l'àmbit dins de l'àmbit del treball, aquí ens centrarem principalment en explicar, no? La dificultat d'accés a les persones trans dins de l'àmbit del treball. No? A ningú se li escapa que igual que l'habitatge és imprescindible per viure, el treball també, no? És imprescindible tenir feina per tal de poder accedir a tota la resta de drets amb garanties. No? Per tant, tenir treball condiciona la nostra vida, no? I la nostra realitat social i econòmica, no? Així com també el propi desenvolupament personal de la persona. No? I aquí ens centrarem, com dic, en el col·lectiu trans, que és el principal perjudicat en aquest aspecte. No? Parlant de persones trans, no? Hi ha una enquesta de l'Agència dels Drets Fonamentals de la Unió Europea que afirma que el 37% de les persones trans declaren haver patit discriminació a l'hora de buscar feina i el 27% afirma haver-la patit dins de l'entorn laboral. No? Això són dades que també ens han de tenir present, no? La discriminació que existeix tant en l'accés com ja una vegada has entrat a la feina el propi rebuig que moltes vegades tenen les persones trans en el seu entorn laboral. No? Però també tenim més dades, aquestes són de la Secretaria d'Igualtat de la UGT de Catalunya, no? que va impulsar el projecte Diversitat LGTBI a les empreses, no? En la qual es va dur a terme una enquesta, la qual deia, i dic, el 28,7% de les persones LGTBI amaguen la seva orientació sexual a la feina, el 6,9% afirma que l'han rebutjat per la seva orientació sexual i el 5,9% per la seva identitat de gènere. No? I el 25% afirma haver patit algun tipus de discriminació o assetjament laboral per orientació sexual, identitat de gènere o expressió de gènere, sent la broma, no? En el 90% dels casos, l'actitud que més reben aquestes persones dins de l'àmbit laboral. No? També hi ha un estudi de l'Ajuntament de Barcelona en relació amb la situació laboral de les persones trans, no? que ens indica que hi ha 3 factors principals, no? Que generen diferències de discriminació. Primer, ser
persona trans masculina o ser home trans o home trans, no? En segon lloc, ser visiblement trans i en tercer lloc, el tipus de feina. Doncs bé, el que sabem i la conclusió que podem treure d'aquest informe és que, en primer lloc, les dones trans, no? Les persones més visiblement trans i les feines de menys qualitat són les que pateixen més barreres d'entrada a l'hora de trobar feina, no? I això també cal anar en aquest aspecte. Però no tot són males notícies, no? I les administracions públiques doncs, també intenten acabar amb aquest problema, que és un problema social que existeix i que cal erradicar. No? Posaré alguns exemples. Aquest mateix any 2021, impulsat pel Departament d'Empresa i Treball, però també pel Departament d'Igualtat i Feminismes, no? Es va posar en funcionament una convocatòria específica, millor dit, d'ajut en polítiques actives d'ocupació per a les persones trans, no? Dins del programa Treball i Formació, impulsat pel SOC, no? Que financia contractes d'un any de durada i la formació, no? Per a l'adquisició de competències professionals per a la cara futura inserció laboral. No? Aquest és un projecte que ja està en funcionament i que està funcionant, no? Que cal desenvolupar més enllà d'aquest any. En segon lloc, també parlant del SOC, el SOC, el Servei d'Ocupació de Catalunya, té un servei d'acompanyament, d'orientació i inserció laboral específic i personalitzat per a les persones trans a través doncs, de les oficines de treball, no? Que disposen d'un dispositiu especial per a l'atenció de les persones trans. I en tercer lloc, doncs, també tots aquells recursos municipals que molts ajuntaments tenen i que també cal destacar, com pot ser, per exemple, l'Ajuntament de Barcelona, no? A través de l'empresa Barcelona Activa, no? El projecte Transocupació, que és un programa també d'inserció sociolaboral adreçat a les persones trans a Barcelona, però també hi ha altres municipis que desenvolupen aquests programes, no? Com pot ser ciutats com Terrassa, com pot ser Sabadell o com pot ser Ripollet, no? I cada vegada són més les ciutats doncs, que també intenten desenvolupar tipus d'ajudes per a aquest col·lectiu en concret. Per tant, després de totes aquestes dades i tots aquests programes, no? En matèria laboral, no? L'informe també proposa òbviament, a polítiques d'inserció sociolaboral, dirigit també a empreses i administracions en matèria de contractació de les persones trans, no? També així com protocols de prevenció de l'assetjament laboral per OSIE. No? Aquí també volem incloure una proposta de millora de la inclusió de programes específics adreçats a les persones trans i específicament a aquelles que exerceixen el treball sexual. Passant a l'altre àmbit, a les administracions i al registre, aquí ens centrem doncs, en tota la burocràcia administrativa, no? Que existeix, la lògica binarista i heteronormativa que existeix dins de les administracions i dins del registre. Després en parlarem del registre civil, no? Que genera una invisibilitat de les formes de ser i de pensar i d'estar en el món, no? En primer lloc, també ho dividiré, en primer lloc els tràmits administratius, no? Què vol dir, no? I quines traves hi ha en els tràmits administratius. Dins l'àmbit escolar, per exemple, els formularis escolars, és una barrera, no? Hi ha moltes vegades fórmules de registre de nom del pare o nom de la mare, no? I això és discriminatori, no? Cada vegada hem d'apostar més per fórmules més inclusives. O també les oficines d'atenció ciutadana, no? També ho trobem moltes vegades, aquest binarisme de nom de mare, nom de pare, no? I això també és un problema. I parlant específicament del registre civil, no? És l'espai on trobem més discriminacions per orientació sexual, identitat de gènere, expressió de gènere dins d'aquest àmbit, concretament pel que fa al canvi de nom i sexe en el document nacional d'identitat, en el DNI. També en aquest aspecte del registre civil cal esmentar la llei 3/2007, no? Que va ser un avenç en el seu temps, no? Però que té un paradigma patologitzador de les persones trans. No? Per això es va aprovar la instrucció 23 d'octubre del 2018, que és de la Direcció General de Registres i del Notari, que té per objecte complementar, no, precisament aquesta llei, les disposicions de la llei 3/2007, superant algunes de les seves mancances. No? Per tant, també cal tenir present aquesta instrucció. Val dir que també els canvis que han fet algunes administracions públiques, no, per aquest problema, no, específic
També podem destacar el decret d'alcaldia de l'Ajuntament de Barcelona sobre el dret de les persones a ser tractades i anomenades pel seu nom i el gènere sentits, o allò que va impulsar l'antic Departament de Treball, Afers Socials i Famílies, que va afegir en els seus formularis individuals una tercera casella al costat d'home i dona per a les persones que no se sentin identificades en cap d'aquests gèneres, no? I es va posar la nova opció de no binari. No? Per tant, això també és un accés, una millora del que ens trobem. Dins de l'àmbit de l'administració i el registre, doncs, podem destacar com a propostes de millora, principalment en aquest àmbit, doncs, la regulació normativa legal pel que fa al canvi de nom, no? Per deixar enrere els problemes que hi ha hagut els darrers anys. Sí. Passem a l'àmbit de la justícia, no? Aquí ho separarem, aquí ho intentarem dividir entre polítiques dins de l'àmbit policial, no? I aquí tenim el Manu, l'àmbit policial que segur que sap més que nosaltres, dins de l'àmbit policial, també dins de l'àmbit judicial, no? Estrictament, no, del que sabem que és el sistema de justícia, no? Sabem que la protecció dels drets humans és essencial, no? I hem d'anar caminant cada vegada més cap aquí, no? Cap al garantiment dels drets humans arreu, no? I s'ha de poder exercir mitjançant tractats internacionals, lleis, protocols, no? Polítiques públiques i mecanismes de control, no? Establerts en cada país, no? Per tal de donar, aquí considerem una reparació, aquí és on s'ha de donar una reparació adequada a la víctima, no? A Catalunya doncs, tenim, ja ho hem repetit i ho repetirem, la llei 11/2014, no? La qual desplega, conjuntament amb la llei 19/2020, el règim sancionador de les lleis, no? Que són, per cert, pioneres a l'Estat, no? I aquí, doncs, com dic, desenvolupa dos aspectes molt importants, l'àmbit policial també i l'àmbit judicial, no? En el 2019, el Departament d'Interior, no, va aprovar i publicar un protocol, no, per a l'abordatge de les infraccions d'odi i discriminació per a les policies locals de Catalunya, no, amb la finalitat de dotar, no, amb pautes d'orientació operatives, no, per a la prevenció, no, la detecció i la gestió de situacions relacionades amb delictes d'odi, no, i de discriminació. També dins de l'àmbit català existeixen els grups d'atenció a la víctima, els GAP, amb formació especialitzada per realitzar atenció i seguiment a víctimes de violència masclista i domèstica i altres persones que han patit situacions vulnerables com odi i discriminació o delictes d'odi. No? Per tant, podem destacar, i aquí ho diem, no? que hem trobat que existeix un problema, no? de vivències de les persones, de les víctimes de l'LGTBI-fòbia, no? En relació amb cossos i forces de seguretat. No? A vegades, quan la persona afectada vol denunciar, doncs es troba que es qüestiona el seu relat, no? Que es minimitza la gravetat dels fets, no? I també es fan preguntes inadequades, no? Amb la seva condició sexual. Per tant, aquí hi ha un problema i s'ha de desenvolupar i s'està fent. Tampoc és en tots els casos. Tenim constància doncs, que moltes víctimes sí que s'han sentit molt recolzats pels cossos i forces de seguretat, no? Però cal tenir present que l'informe de l'LGTBI-fòbia del 2020, la infradenúncia continua sent l'itinerari més freqüent en la meitat dels casos, no? Representa el 51,3%. Parlant de l'àmbit judicial, no? Tenim des de l'any 2009, dins de la Fiscalia Provincial de Barcelona, no? Compta amb un servei especial de delictes d'odi i discriminació, no? Amb la finalitat de coordinar l'actuació en aquells fets delictius, no? Comesos per motius discriminatoris, no? I aquí també la Fiscalia va publicar un informe també molt important, no? D'actuació d'aquest mateix servei l'any 2019, que va ser l'any que va registrar més incidències per delictes d'odi. Va registrar un total de 95, pel qual representa el 25% del total de delictes d'odi registrats, no? Per darrere de l'orientació política representa el 40% i el racisme, no? Que representa el 26%. També altres àmbits, i també m'agradaria destacar doncs, l'aprovació del protocol d'actuació, d'actuacions davant les situacions LGTBI-fòbiques,
dins de la ciutat de Barcelona, que participa l'Ajuntament de Barcelona a partir de l'Oficina per a la No Discriminació, també el Centre LGTBI de Barcelona i l'Observatori contra l'Homofòbia, que fa tot un circuit d'abordatge i de posar en comú de totes les incidències que totes les administracions fem, i per tant fem també incidència en aquest aspecte d'abordatge general de les administracions, també amb el sistema de justícia, amb els cossos policials, etc. Com a proposta, també com una dada curiosa, també m'agradaria destacar-la, a Catalunya fa anys que sí que es pot registrar, i això ho parlàvem abans, dins del registre civil, però... No, això és després, perdó. Les propostes de millora dins de l'àmbit de justícia. Doncs, evidentment, és el principal. El desplegament del règim sancionador de la llei 11/2014 i la intensificació de la formació dels professionals dels cossos i forces de seguretat i els professionals de la justícia per tenir més conscienciació social i més sensibilitat. I alhora també el recurrent sempre la territorialització dels recursos i el desplegament dins de tot el sistema català dels propis. Sí, passem a l'àmbit de les famílies LGTBI. Aquí hi ha un tema clau que és el principal, que és la invisibilitat de les famílies. No sabem quantes famílies estem parlant, perquè no hi ha un registre en els arxius de les diferents institucions implicades. I aquí tornem a parlar de nens, d'infants, del registre civil. Tracte discriminatori a l'hora d'inscriure els nens i les nenes al registre, situacions de rebuig explícit i preguntes inadequades i discriminatòries, això també ho hem pogut trobar. Com una dada curiosa, no m'estendré, fa anys que sí que es pot registrar una criatura sense que la parella estigui casada a Catalunya, però a la resta de l'estat espanyol això no passa de la mateixa manera. La normativa tampoc és del tot clara, però és una pràctica generalitzada a la majoria de registres de Catalunya, que ja es va començar a implementar amb la llei de parelles de fet de Catalunya. Altre aspecte important també en matèria de famílies, ja ho hem parlat abans, com us comentava, en matèria de salut, que són les tècniques de reproducció assistida. Hi ha una ordre ministerial que va modificar la cartera de serveis comuns del sistema de seguretat social i del sistema nacional de salut i va introduir una redacció literal que va sorprendre l'opinió pública perquè va fixar com a requisit l'absència, llegeixo, l'absència de consecució d'embaràs després d'un mínim de 12 mesos de relacions sexuals amb coit vaginal. Aquesta, al costat de l'existència d'un trastorn documentat de la capacitat reproductiva, eren les situacions les quals havia de trobar-se una dona perquè l'Estat financés el seu tractament, i això considerem que és una barrera molt, molt important. Aquí està precisament la discriminació. Per a moltes lesbianes i o bisexuals, l'accés als tractaments de reproducció assistida en la sanitat pública depèn moltes vegades de la comunitat autònoma on visquin i com estigui desenvolupada dins els seus texts normatius. Per tant, per això també demanem una homogenització de la llei estatal per tal que estigui garantida a tot arreu. Com a propostes de millora dins d'aquest àmbit, l'aprovació de la llei d'igualtat LGTBI a nivell estatal, per tal de garantir l'accés a tècniques de reproducció assistida a totes les persones, i així també com els canvis normatius que permetin la lliure circulació i reconeixement de parelles LGTBI a tota la Unió Europea, també entre d'altres. Queden 3 àmbits. La gent gran i les persones amb discapacitat LGTBI, després del debat podrem parlar específicament de les persones amb discapacitat LGTBI, és un àmbit molt i molt important i que cal destacar i visibilitzar. Probablement, quan parlem precisament de les persones grans i les persones amb discapacitat, són les grans oblidades, i són les que tenen menys visibilitat social i són les més propenses a patir múltiples discriminacions. A Catalunya hi ha una feina molt important de la Fundació Enllaç, que també la volem destacar. Hi ha instàncies d'aquesta fundació. L'any 2015 es va aprovar el grup de treball de les persones grans LGTBI, el Consell Municipal de Lesbianes, Gais, Transsexuals, Bisexuals i Intersexuals de Barcelona,
amb l'objectiu principal de l'evolució i l'adopció de mesures dirigides a les persones grans LGTBI, d'acord amb les seves necessitats. I aquí sí que ens agradaria donar unes dades, les diré després, però precisament l'any 2015 es va publicar un informe sobre les persones grans LGTBI a la ciutat de Barcelona, que sosté que si bé les persones grans LGTBI no tenen unes necessitats específiques diferents a altres, a la resta de les persones grans, el cert és que hi ha característiques que poden provocar majors nivells de marginació entre el col·lectiu. Poden ser les relacions estables de menor durada, l'absència, la major absència dels fills i filles o les ruptures familiars freqüents. A més, hi ha grups que són encara més vulnerables del risc d'exclusió social, com poden ser les dones trans, les persones migrades, les persones bisexuals o les persones amb VIH. Aquí també cal actuar. Però alhora també ens agrada destacar una dada que considerem preocupant dins d'aquest àmbit de les persones grans i persones amb discapacitat. I és que un 77,8% de les persones grans LGTBI manifesten haver patit algun tipus de violència. Això és una dada demolidora, i el predominant és l'insult o el menyspreu, amb el 65,4%. És que jo parlo i no paro. Perdoneu, només en queden dos àmbits, les persones migrades i el refugi i els mitjans de comunicació. Intentaré fer un resum. Les persones migrades i el refugi, tots ho sabeu, els darrers anys s'ha produït un augment significatiu de les sol·licituds de protecció internacional a l'estat espanyol. Des del 2016 s'han produït en torn a les 186.000 sol·licituds, i moltes d'aquestes persones formen part del col·lectiu LGTBI i tenen barreres d'entrada específiques. No disposem de dades oficials d'asil i refugi per discriminació dossier, però hi ha associacions com AXEM que denuncien l'augment d'aquests casos de persones migrants LGTBI que volen accedir i que es troben, que moltes vegades es qüestiona el seu relat, s'estigmatitza i acaba rebutjant-se l'asil o el refugi per aquest motiu. Propostes de millora dins de l'àmbit de les persones refugiades i les migracions. La necessitat d'una mirada interseccional, feminista i formació a tots els professionals que s'hi dediquen a garantir el dret d'asil, i també un suport específic tant pel desenvolupament personal i professional de les persones migrades LGTBI que venen aquí, que reben asil i que per tant necessiten totes aquestes polítiques. I acabo amb els mitjans de comunicació, abans de fer unes petites conclusions. Els mitjans de comunicació a ningú se'ls escapa que són un motor d'influència social, és un altaveu social importantíssim i un termòmetre de com es troba la societat. I pot ser també un gran aliat en contra de la LGTBI-fòbia, per erradicar la LGTBI-fòbia a la societat. Trobem, destaco, a la llei 1114 també es desenvolupa un apartat específic sobre mitjans de comunicació que diu que s'ha de vetllar per tal que el tracte sigui adequat i no discriminatori amb les persones LGTBI dins del Consell de l'Audiovisual de Catalunya i d'allò que comporta la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals, alhora que vetlla també per a la representativitat i la visibilitat del col·lectiu, que sigui visible dins els mitjans de comunicació. Sobre aquest aspecte hi ha un informe elaborat per Media.cat, l'Observatori Crític, que afirma que més del 70% de les notícies de temàtica LGTBI tenen com a protagonista un home gai, blanc i jove. Això també és un problema. I a més, totes aquestes notícies estan centrades principalment a la ciutat de Barcelona o l'àrea metropolitana de Barcelona. Per tant, moltes vegades no és representativa del país i no és representativa de la societat. I també aquí m'agradaria destacar, abans de passar a les propostes de millora, un aspecte important que trobem dins dels mitjans de comunicació, i és el llenguatge utilitzat, i això també cal canviar-ho. Les més utilitzades i que són perjudicials per a les persones LGTBI sempre és majoritàriament el canvi de sexe respecte a les persones transsexuals. Bé, això és un tipus de llenguatge que hem de començar a treure també dels mitjans de comunicació per crear opinió i que la gent també es vagi conscienciant. Propostes de millora dins dels mitjans de comunicació. Posar el focus en totes les persones LGTBI i en les seves situacions de desigualtat, no principalment dins d'un estereotip en concret, més enllà de la notícia central i deixar de banda també
les orientacions sexuals i identitats de gènere de la persona per no estigmatitzar-la, no? Visibilitat també a les diversitats familiars i a les persones LGTBI menys representades, com poden ser també el col·lectiu trans, no? També sense tracte patologitzador. I per finalitzar, ho prometo, és que era molt extens, he intentat fer el resum més acurat possible. Com a conclusions, una mica, per donar també a la taula del tercer sector aspectes per tal, i a les administracions públiques per tal de continuar millorant, no? Amb tot aquest extens anàlisis que hem pogut fer sobre els diferents àmbits realitzats, podem concloure que les discriminacions són múltiples, són variades, són no condicionades i molt complexes, no? Que afecten directament a la vida de la persona, no? I que la pateix, però també al seu entorn, no? Ja sigui el personal, el social, el laboral, l'educatiu, etc. I que té un impacte molt negatiu per a la persona que ho pateix, no? Però també hi ha una conscienciació social, no? Cada vegada més important, a la greu problemàtica social que comporta les desigualtats. Hi ha també necessitat d'una interseccionalitat real en molts àmbits, que acabin amb les desigualtats en tots els col·lectius que pateixen discriminació per diferents raons, i també donar aquesta visió interseccional en totes les polítiques públiques en matèria LGTBI que es vulguin fer. I cal que les administracions públiques vetllin pel compliment dels drets de la comunitat LGTBI, això és primordial, i que s'apliquin les propostes que realitzem avui, les propostes que proposem aquest informe des de l'Observatori contra l'Homofòbia i també la taula del tercer sector. Jo ja pararia. Moltes gràcies a tothom. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Sergi. Ho has explicat molt i molt bé, una mica extens, ens has deixat amb poc temps pel debat, però potser l'allargarem una mica si cal. Dono pas, doncs, als ponents que poden pujar a la taula, anem per feina. Manuel Peinado, president de la plataforma LGTBI-CAT, sisplau. Belén Camarasa, tècnica d'atenció directa en itineraris d'empoderament econòmic per a dones cis i trans de la Fundació SURT, DECAS, i l'Ali Riba Segura, auxiliar de suport de la Fundació MAP de DINCAT. Si podeu pujar a la taula. Hola, Manuel. Belén, Manuel, Lali, gràcies. Bé, l'informe que alguns hem pogut llegir abans i que el Sergi ens ha explicat extensament, realment és una panoràmica molt sencera. Aquí el que es tractaria potser és de que ens donguéssiu, que ens donguéssiu el vostre testimoni, com ho viviu vosaltres en primera línia, des de les entitats i la vostra experiència personal. Potser el primer que us demanaria és això. Davant d'aquest diagnòstic en relació a la discriminació d'accés als drets socials, la compartiu, veieu el got mig ple, mig buit, com us situaríeu aquí? Qui vol començar? Yo lo veo corto. Corto. A veure, què vols dir amb corto? Es en sí los datos, es por la infradenuncia de que hay que se produce por diferentes... Potser una mica més a prop. Perdón. Sí, més a prop. Sí, perfecte. Vale. Es en sí debido a la infradenuncia, es sí que hay de forma pues es estructural. En sí los datos es en sí de 200
sense denuncias en el año 2021 se podría multiplicar por 5.000. Ja, ja. Pero si me refiero por a que si bien hay una LGTBI fobia que es estructural, es el tener es un privilegio de poder ejercer esta violencia si también de forma es estructural, es lo que hace que se invisibilice esta si no denuncia o no visibilització d'esta LGTBI-fòbia. Perquè una mica el que hem vist, diguem, hi ha hagut una evolució aquests últims anys, almenys a nivell legislatiu, d'una certa actuació de les administracions, legislant, engegant polítiques, etc. Però alhora sembla que amb la pandèmia la cosa ha anat una mica pitjor, és a dir, que surten més casos i que alhora hi ha aquesta infravisibilització, que es denuncia menys el que es podria, i fins i tot diríeu que hi ha un cert reflux cap enrere, per exemple, amb tot l'auge de l'ultradreta ha generat que sortissin també més accions violentes, més contestació, més duresa respecte al col·lectiu? Sí. A veure, jo el que sí que penso que va veure com una temporada de que els joves de 23, 24, 25 estan com més conscienciats i ara ha tornat una mica cap enrere. Perquè jo veig tant a les escoles com quan parlen i així, el primer és, tu ets un maricón. I això com un insult i abans era com més normalitzat. I ara sí, ha tornat una altra vegada. Manuel, com ho veus? Bé, nosaltres com a federació el que veiem, evidentment, a tot el tema de discursos d'odi, siguin públicament o siguin a través de les xarxes, clar, el que fomenta és la legitimitat d'aquestes persones agressores cap al col·lectiu LGTBI, cosa que abans no existia tant, o almenys estava més, com diria jo, més amagat, no era tan públicament. I llavors, clar, tot això influencia cap a les agressions, cap a la comunitat. Per tant, estem en aquesta dualitat, no? Que d'una banda hi ha una certa més consciència i l'administració actua més, però de l'altra hi ha com un reflux cap enrere, no? En les vostres entitats això com ho gestioneu? Belén, per exemple, vosaltres, quines... Aquí me gustaría decir de que para poder tener, para poder ser un sujeto político en la sociedad, lo que se necesita es principalmente trabajar. Prefiero, es en un marco social en donde tenemos un capitalismo, es cada vez más voraz, lo que se necesita es en sí trabajar. Es en sí la realidad, es en sí que vemos en Fundación Sur de que no somos una entidad LGTBI, somos una entidad es el por y para las mujeres y atendemos a mujeres trans, esas mujeres trans visibles, esas mujeres trans visibles que han realizado en la mayoría ya de las situaciones un proceso migratorio traumático, de que se han ido de su país en la mayoría de las ocasiones, es porque en su país las matan, si no se mueren,
si las matan, que es el diálogo este que también hemos de cambiar, ¿no? Si no nos morimos por LGTBI fobia, si somos asesinadas por LGTBI fobia, pues si mujer, si trans, visible, si con un proceso migratorio traumático, si con una situación administrativa muchas veces que no es, que no es regularizable, por la falta de es una contratación de un año, es a 40 horas, y si los poquitos recursos de que da la administración el tercer sector, ¿no? Si para poder realizar pues una labor de intermediación, si para poder acceder a un derecho que es un lugar de trabajo, si con todo esto, me refiero, es que me sobran 50 páginas porque si nos quedamos en la segunda, y porque no hay una voluntad de aprovechar este tercer sector y darle las herramientas suficientes para poder llevar a cabo esta labor, porque si lo que decía Sergi, sin un trabajo y sin una situación administrativa regular, los demás derechos saltan por los aires. Clar, el que passa no és que aquí molta gent de fora, de països que estan en situacions molt pitjors en aquest tema, venen cap aquí pensant-se que aquí la situació és millor i sobre el paper, diguem, ho és, diguem, sí. Però la realitat no, és molt i molt més dura i sembla que d'alguna manera també socialment hi ha com un reflux cap enrere, no? Des de la plataforma, Manuel, com actueu davant aquesta situació? Què esteu fent? Val, mire, com a plataforma el que som és 15 entitats, és una federació, entre elles està l'OCA, que també treballa en tot aquest, bueno, ha fet l'informe i treballa en tots els processos, però tota i cadascuna de les entitats de la plataforma treballen per erradicar aquesta discriminació i aquesta lluita contra les agressions o les discriminacions des de diversos àmbits. O sigui, n'hi ha des d'entitats que treballen per la lluita des de l'àmbit de famílies, a l'àmbit social, cultural, o sigui, n'hi ha de diversos... Totes les entitats, diguem-ne, tenen el seu àmbit de treball. També n'hi ha entitats de fora de Barcelona, del territori, que treballen una mica més en un nivell més genèric, no tan especialitzat. I com a federació, evidentment, una de les eines també que tenim és el centre LGTBI, que la gestió la té la pròpia federació. O sigui, és una eina més per lluitar contra les discriminacions. Jo crec que, a veure, l'informe reflecteix molt bé el camí que s'ha fet i tot el que falta per fer. Jo destacaria una dels principals... Algo que jo crec que és comú en molts àmbits és el tema de la formació. El tema de la formació, i manca formació a tots els sectors. I és una de les parts, diguem-ne, que la llei 11/2014 recollia que era obligatori de fer. Llavors, estem parlant de 7 anys. Han passat 7 anys i encara falta formació. Fins quan arribarem amb aquesta falta de formació? Perquè al final, si volem transformar una societat o que la societat, o aquella part de la societat que discrimina canviï, has de canviar, diguem-ne, donar-li les eines en formació, sensibilització, perquè si no es reproduiran totes les conductes que han anat portant. Llavors, jo crec que aquí un dels grans reptes de l'administració és
implementar allò que ha escrit. Per tant, això seria una mica el que demaneu a les administracions, no? El tema de la formació, que com s'ha vist a l'estudi és clau, per exemple, en el personal sanitari, no? Que a vegades no té la sensibilitat per desconeixement, prejudicis, etc. I clar, està en una posició molt important a l'hora d'atendre, no?, els drets socials dels col·lectius LGTBI, i en l'educació, no?, també, que és un altre punt que s'ha vist on hi ha realment problemes de cara als nens i nenes, adolescents, joves, que estan adoptant en alguns casos potser una mica creixent, actuacions, diguem, molt censurables, no? Lali, tu des del món de la discapacitació, no? Tot això encara és un problema afegit, no?, la vostra situació, com ho treballeu, què feu? Nosaltres som, com si diguéssim, els grans invisibles, perquè normalment el que són les persones discapacitades, nosaltres, per molta gent, per moltes persones, no tenim sexe. Som asexuals totalment. No tenim relacions sexuals. Sí. I a veure, són persones com les demés. Exactament. I a veure, si ja costa per una família acceptar que el seu fill amb algun problema de discapacitat tingui una relació sexual, doncs a la societat acceptar que una discapacitada o un discapacitat sigui homosexual és... Ja és el doble salt mortal, no? Sí. Per tant, teniu molta feina, diguem. Però moltíssima. Ara és quan comencem una mica, ja dic, s'ha començat una mica a sensibilitzar una mica el que és que la discapacitat tenim, sí, necessitats sexuals també, que són persones, i ara, doncs, el següent pas és de que nosaltres també, doncs, a veure, tenim diversitats. Com tothom. Com tothom, viu la sexualitat, el gènere, com tothom, no? Exactament. Amb tot el ventall possible, no? Sí, hi ha de tot. També es deia abans de la gent gran, no? Diguem que són uns altres invisibilitzats, no? La gent gran també té gènere, també té necessitats sexuals, també fa sexe, i per tant també és un col·lectiu que està molt invisibilitzat o molt menyspreat, no? Us trobeu amb casos d'aquests en les vostres entitats? Bé, a la federació també, diguem-ne, forma part com a convidada la Fundació Enllaç, que ho ha explicat molt bé el Sergi, i evidentment ells es troben tot aquest fet. O sigui, n'hi ha persones grans o grans persones, depèn com vulguem dir. Jo crec que és millor dir grans persones que no persones grans, i llavors tenen les seves necessitats i estan invisibilitzats. Bueno, costa una miqueta entendre, o sigui, passar, com ha explicat la companya, de les persones discapacitades, sembla que perquè siguin persones o grans persones no tinguin sexe. O si estan casades o en parella, doncs, bueno, les persones grans, avui dia encara, n'hi ha moltes que tenen una escultura, diguem-ne, en un altre, bueno, o han crescut en un altre moment, i continuen reproduint aquest tipus de discriminació. Sí, sí. Un altre aspecte que també s'ha tractat en l'informe i ens han apuntat és el món laboral, que és tot una altra, que és una part molt important de la vida de les persones. En el col·lectiu LGTBI tendencialment està més marginat, diguem, en l'accés al món laboral, pel que s'ha vist, hi ha més sensellarisme, etc. I, a més, pateix la discriminació interna, no?, dels llocs de treball, tant d'accés com un cop accedeix, doncs, de violències, bromes, discriminacions, etc. Ho heu viscut vosaltres personalment, per exemple, en els vostres respectius casos? No sé si en voleu parlar, però jo, per exemple, ja us ho pregunto. Jo, per exemple, sí. Jo treballava en un súper i resulta que un dia, doncs, la meva parella em va vindre a buscar i perquè em van donar un petó al carrer, a mi l'altre dia l'encarregada em va dir ves en compte el que fas. Que jo vaig quedar, a veure, per què no em pot donar un petó la meva parella? Doncs, no, i ja no em van renovar ni el contracte. Déu-n'hi-do, sí. Sí. I això deu ser bastant quotidià, no?, diguem, aquest tipus d'actituds. I ja dic, i bueno, i a veure, i companys que et diuen de tot, matxorra, però bueno, això ja t'ho prens com una cosa ja normal. Que no tindria que ser així.
Belén? A ver, yo, sense la suerte, porque aquí me siento sense privilegiada, es que en los 7 años que llevo pues, en Fundación SURT, para mí pues, ha sido como un oasis, sense yo realicé sense mi transición, mi tránsito, mi camino, como se quiera llamar, es con una edad ya, no sense no fui sense de joven, sense yo tenía pues una pequeña empresita de consultoría pues, informática, y eso es un mundo muy masculinizado, ¿no? Vas a dar la confianza de tu sistema informático a una persona que antes era hombre y ahora es una mujer, me refiero ya por el hecho de ser mujer y por el hecho de tener una identidad de género disidente, pues bueno, me quedé sin empresa porque... Sí, els clients van marxar. Sí, desaparecieron porque la confianza es algo muy intangible, ¿no? Bueno, luego, por avatares así de la vida, pasé por Fundación SURT y me dijeron, ven. Y se debe decir que esto es en sí lo que yo tengo, mi vivencia y mi esa apreciación es magnífica, pero es un privilegio. Esto es un oasis. Clar, tu estàs en una bombolla, però estàs en una entitat. Esto es lo que no hay. Esto es lo que cuando realizamos esa intermediación es con las mujeres a las que atendemos, es que son mujeres trans, visibles, de una edad que dejaron los 25 un poquito lejos, con situaciones administrativas así diversas, de que ves de que el refugio es un carnet que te dura 2 años pero que es de goma. Bueno, ves unas interseccionalidades y unas especificidades que me refiero, no és una tarea fàcil. La normalitat és molt dura, diguem, no? És una mica el que deia la Lavi, no? La normalitat és acostumar-se a rebre per aquí per allà, no? El cis-heteropatriarcado de que tenemos ahí todas y todos, y lo tenemos ahí, pues bueno, me refiero, es un cajón en donde cuando ya no eres hetero y cis, ya eres otra cosa. LGTBI, LGTBIQ... I t'has de justificar i comença el lío. Sí. Bé, jo podria dir, jo crec que totes les persones realment en algun moment han sofert algun tipus de discriminació, més gran o més petita en la feina. Però sí que jo crec que el que s'hauria de començar a pensar és que té que haver-hi un protocol contra l'assetjament per orientació i per identitat de gènere o expressió dintre de les empreses. Crec que és molt important. No està regulat que sigui obligatori, quan sí que ho podríem fer, igual que va passar amb l'assetjament sexual i per raó de sexe, que és obligatori, es podria realitzar aquesta normativa per obligar a que sigui obligatori. Això que enfortiria per 2 bandes. Una, la imatge de l'empresa en si, amb formacions cap a la sensibilització cap a les persones treballadores, o sigui, per evitar, diguem-ne, tu no pots fer un protocol i no explicar en què es basa i no explicar què afecta. Llavors, tu has per implementar aquell protocol ho has d'explicar i has de fer formació. Llavors això donaria les eines suficients almenys en intentar sensibilitzar les persones treballadores. I per altra banda, si succeeix algun cas, poder erradicar-ho el abans possible, fins que abans que no arribi més enllà.
Val? El que són bromes, insults, bueno, o insults no, sempre juguen amb la broma. La broma, en aquest món, que al final estem parlant de heteropatriarcal, on els caps o les caps han crescut en aquest sentit, no totes les persones, evidentment, doncs n'hi ha una certa tolerància dintre les empreses a segons quines bromes. I això és el que s'ha d'evitar. I per això serveixen els protocols, per això serveixen aquest tipus d'eines que falten implementar. I com a administració tenen el repte ara de demanar que sigui obligatori aquest tipus de protocols. Això seria com un dret social, això seria un dret implementar un dret social a l'empresa, no? Hem parlat d'això, hem parlat també de la sanitat, de fet l'estudi n'ha parlat més, potser no l'hem tocat tant, però és un problema evident, no? A l'educació, i després hi ha el tema del carrer, no? Diguem, el carrer, què passa al carrer, no? Que segurament la vida és encara més dura a vegades, no? Personalment jo he conegut un cas d'una violència forta que ha patit un homosexual, no? Molt recent, i amb problemes després d'una denúncia mal atesa, no? Vull dir que aquestes coses també són bastant habituals, tal com demostren les estadístiques, no? També forma part de la vostra quotidianitat, una mica això, del vostre entorn? És el que decía. Bueno, jo crec que és això, o sigui, la llei 11 2014 ha obligat les formacions, sensibilització, informació i falta formació. Falta a tot arreu, o sigui, a cossos i forces de seguretat, a justícia, no s'ha fet. També és veritat que fer lleis, després desenvolupar-les o fer-les realitat, es necessita un pressupost. I potser és un pressupost que no han tingut per poder portar-ho a terme. Llavors, és molt important, com diria, és que una atenció adequada, tant per al Departament de Justícia com per forces i cossos de seguretat, implica una formació en sensibilització i adequació del llenguatge, o sigui, implica no només llegir-te un paràgraf de la llei, implica molt més. I llavors falta aquest pas. I malauradament, evidentment, pot haver-hi casos. Jo espero que cada vegada passin menys, realment, però realment el Departament de Justícia i el d'Interior ha de fer aquesta implementació més àmplia cap a tots els seus funcionaris i les seves funcionàries. I després també hi ha el tema dels mitjans de comunicació, no? Que també s'ha tocat. En aquest cas que us comentava, per exemple, no s'ha volgut portar el tema als mitjans de comunicació perquè, precisament per aquestes pors, no? D'això encara serà pitjor, depèn de com, em pot anar malament, no? Vull dir que realment el problema és complex, no? Perquè els mitjans també ens arriben algunes coses només, a vegades les coses més bèsties, però llavors també fa estrany, no? D'explicar i de posar i de fer-hi èmfasi, no? Treballeu amb mitjans de comunicació a les vostres entitats? Teniu accés a... A ver, en el WP, el mundo de los medios, a de comunicación, el acceso es en sí más o menos fácil, ¿no? Pero luego es en sí la percepción, es en sí que recibimos, ¿no? Es en sí la formación y la educación. Es importantísima y en el mundo del periodismo más, ¿no? Porque es cuando has de cubrir una noticia, ¿no? Una mujer muere, ¿no? Estamos súper habituadas y súper habituados que si las personas mueren y no hay una persona que las ha matado, ¿no? Si le quitamos toda la responsabilidad es el agresor y si depositamos esa responsabilidad en la víctima, ¿no? Lo hacemos algo es individual. Si para tratar
pues estas noticias de LGTB y fobia es lo mismo que con la violencia de género hacia la mujer. Hemos de colocar a cada actor en su sitio y utilizar pues un vocabulario correctamente, porque si para no hacer daño a la sociedad, que a veces están tratándonos como personas de que no tenemos la agencia suficiente para poder leer una noticia y nos lo han de poner de forma fácil, es una violencia eso, ¿no? Hemos de intentar sí que todo lo que tiene es que ver con los altavoces sociales, se estructure con un lenguaje suficiente, no? Bé, hem vist que hi ha molta feina a fer, efectivament, que la situació potser ha millorat a nivell més legal i a nivell més de sensibilitat des dels poders públics. A nivell social hi ha molta feina a fer, òbviament. Ens hem allargat una mica més, ens estem allargant una mica més perquè per acabar de fer una mica el debat. Jo també ara volia obrir una mica torn de preguntes, si n'hi ha. Sé que hi ha alguns responsables públics, alguns diputats, persones del sector o no. Si algú té... Si algú vol fer alguna intervenció, alguna pregunta, us identifiqueu, la fem breu, donaríem màxim 10 minuts en total per no allargar-nos més de l'hora, que ja estem fora d'horari. Mira, allà hi ha una persona. Hola, bon dia. Bueno, jo soc Moisés Carmona, soc... No sé si està connectat. Sí, sí? Hola, millor. Ara, vale. Em dic Moisés Carmona, soc professor de la Facultat de Psicologia de la Universitat de Barcelona i membre d'un grup de recerca que es diu GRICS, Grup de Recerca en Interacció i Canvi Social, i estem treballant justament a la facultat el tema de la participació i la integració del col·lectiu LGTBI dintre de les universitats. Estem en un projecte europeu que vol construir un índex per mesurar la participació i la integració del col·lectiu dintre de les universitats europees. Però respecte al que heu presentat hi ha una cosa que li estic donant voltes, perquè vinc més de l'àmbit comunitari, i trobo a faltar l'estudi, no sé si no m'he pogut llegir l'estudi, però un apartat que parli de la vida comunitària, és a dir, de la participació del col·lectiu dintre de la vida comunitària. M'estava imaginant quina visibilitat o quina participació del col·lectiu, més pensant inclús en positiu, dintre de la vida comunitària, de les entitats que hi ha als barris, a l'espai públic, i sobretot si pensem que és necessari aprofundir la idea d'un canvi cultural per assumir que les persones són diverses en molts aspectes i que alguna característica de la nostra diversitat no ens fa essencials i no ens fa diferents. Com pot ajudar aquesta participació comunitària? Com podria ajudar aquesta participació comunitària? Gràcies. Fem una altra pregunta. O vols? Sí, fem les preguntes i després respondrem. Bé, puc treure'm el d'això? Sí. Bueno, com vulguis. Si no m'ho feu. Soc l'Aurora Madaula, diputada de Junts per Catalunya al Parlament. En primer lloc, donar-vos les gràcies i felicitar-vos per l'informe. No sé si sabeu que aquesta setmana mateix s'ha presentat per part de la CUP la modificació de la llei 11/2014 per la LGTBI-fòbia, i també l'anterior legislatura, al desembre, vam aprovar l'última llei, va ser la llei de no discriminació i d'igualtat de tracte. Amb aquestes dues lleis i amb la modificació que va entrar la CUP, però que estem tots d'acord en que s'hauria de fer perquè s'ha d'actualitzar, el que es pretén és una mica actualitzar, sobretot per aquest tema que heu estat parlant, que s'ha sentit tangencialment i que cada dia ho veiem, nosaltres ho patim al Parlament, però que ho veiem cada dia al carrer, que és l'augment de l'extrema dreta i l'augment dels discursos d'odi que fan que la comunitat LGTBI rebi cada vegada més atacs. A la vostra disposició,
m'ha quedat molt clar el tema de la formació i és molt important, sobretot ara, tenir present això, sobretot ara que estem pendent d'aprovar els pressupostos, perquè això serien matèries que es podrien fer acompanyar a la llei d'acompanyament dels pressupostos, que es podria posar com a tema per entrar i que pogués ser ja exercit, perquè si no ho entrem ara serà més complicat després per moltes promeses que ens facin en uns pressupostos si no s'exerceix. Per tant, ara, en tot cas, ja alguns ja estem en contacte i connectats, però en tot cas fem-nos contacte per poder entrar, perquè desgraciadament la burocràcia se'ns menja a les institucions, però ara crec que estem en un moment ideal per poder introduir aquests petits canvis. El tema de formació em sembla que és molt important, no només per exemple, no només a nivell d'educació, sinó també a nivell de justícia, policia, tota la gent, els agents socials que tenen tota la comunitat i que estan patint aquest retrocés. I per tant, bé, jo crec que aquí hi ha dades importants que podem utilitzar, però en tot cas mantenim-nos en contacte per poder treballar aquestes modificacions de llei i que el tema de la taula social, de la sensibilitat social entri en aquestes lleis i pugui, per tant, actualitzar-se amb una sensibilitat social. Gràcies. Molt bé, moltes gràcies. Si no hi ha més preguntes, no sé si la pregunta primera hauria de respondre l'autor de l'estudi o... No, quasi millor, perquè vosaltres no... Des d'aquí... No. Que hi ha un... Una última pregunta, d'acord, una última pregunta i fem... Gràcies, seré breu. Sobre el que comentàveu abans sobre... Identifica't, sisplau, així sabem. Sí, Daniel Grande, també a l'Observatori. Molt bé. Sobre el que comentàveu abans dels cossos i forces de seguretat, la meva pregunta anava per a aquelles funcionàries que no se'ls va requerir tota aquesta formació que comentàveu i tota aquesta sensibilització, i d'alguna manera són impermeables perquè ens entenguem aquesta pedagogia que comentàvem que era necessària. Quines actuacions podem fer per tenir unes policies més amables? Molt bé. No recordo el teu nom, perdona. Moisés. Parlaves com a àmbit la vida comunitària. Quan vam pensar al dossier, vam agafar la gran majoria d'àmbits d'intervenció que també estan recollits a la llei 11/2014, que és l'específica en termes de garantia de drets. Sí que és cert que, de totes maneres, dins de tots els àmbits que tractem, jo crec que ja està intrínseca la vida comunitària, és a dir, dins de la feina, o podem parlar de comunitats educatives, podem parlar de comunitat de l'entorn de treball, es podríem fer una cosa específica de termes. Jo crec que no sé si anaves per aquí i en podem parlar. Òbviament, el tema d'establir vincles amb diferents agents socials institucionals, temes de barris, etc., o comissions, per exemple, que es poden fer en diferents àmbits, ja sigui l'educació, el treball, la justícia, etc., que treballen aquesta especificitat, va en pro també de fer tota una feina per garantir els drets i lluitar, tres àmbits, tres actuacions: prevenir, detectar i intervenir contra la etimofòbia. Agraeixo la teva aportació, però la idea que teníem és fer com un mapa generalista sobre les situacions i de totes maneres crec que es recull dintre de l'informe que agafem des d'àmbits socials en els que transitem des que naixem fins que morim. Ja jo crec que intrínsecament està la vida comunitària, però de totes maneres és molt interessant el tema que feu, així que us animo, i si podeu aportar també llum a diferents coses, doncs més que bé. I ja aprofito pel tema de la modificació de la llei 11/2014, es va presentar aquesta setmana, és una llei que té 7 anys, és una llei que va ser pionera. La idea i el objectiu que teníem amb una altra llei necessària que es va aprovar el 19/2020 d'igualtat de tracte i no discriminació, disculpeu, estic una mica tocat de la gola, és l'harmonització del nostre marc jurídic en diferents aspectes i l'actualització de diferents temàtiques que el teixit associatiu LGTBI ha anat reclamant durant aquests anys des que es va aprovar la llei. I per tant, ara, per suposat, nosaltres no tenim la veritat absoluta de res. Ens agradaria que els diferents agents socials i, per suposat, també els grups parlamentaris puguin fer les aportacions que creguin idònies, necessàries, suggerències, etc., i poder treballar plegades per tenir un marc jurídic el més adequat possible a la realitat que estem visquent.
Moltes gràcies. Per tant, diguem, a nivell institucional tenim dos reptes, no? La modificació de la llei i els pressupostos, com ha dit la diputada, que realment és una oportunitat que serà ara, diguem, són uns pressupostos que ja han estat presentats i que afecten a moltes conselleries amb més recursos, en principi, per tant, aquí sí que hi ha una oportunitat si es pot aprofitar. Jo ho donaria per tancat aquí, ens hem allargat una miqueta. Dono especialment moltes gràcies a la Belén, al Manuel i a l'Ali per la feina que fan, per haver vingut a explicar-ho, als autors de l'estudi, a la taula del tercer sector, i em sembla que no em deixo res. Fins la pròxima taula, fins al pròxim debat. Moltes gràcies a tots i bon dia.